Bon dia a tots. Des de la Unió Esportiva Olot estem molt i molt contents. Avui és un dia molt important per nosaltres. Estem molt contents perquè acabem de signar, o signarem, un contracte amb una entitat que nosaltres apreciem moltíssim, que és Càritas. Pensem que té una gran rellevància i té una gran importància que a partir de demà tots els equips de la Unió Esportiva Olot, siguin de futbol base, sigui el primer equip, es passegin per tots els camps de Catalunya, per als camps de les comarques de Girona i, evidentment, a l'estadi i al Morrot, amb el nom de Càritas, donant a conèixer un projecte que nosaltres pensem que en aquests moments té una rellevància especial i amb el qual s'hi pot participar com a col·laborant-hi com tots els projectes benèfics, però a més es pot participar amb ell amb 1 hora a la setmana, amb 2 hores a la setmana. Tenen un servei de voluntariat magnífic que permet a les persones ajudar a altres persones. I per altra banda, el projecte de l'Olot, a part de la part competitiva i esportiva, jo diria que avui queda encara més reforçat des del punt de vista educatiu i formatiu, i l'altre pilar bàsic que té el nostre projecte, que és el social, intentant crear sinergies amb les entitats que treballen a la Garrotxa, a la nostra comarca, per fer accions que facin que el local, el d'aquí, el de la ciutat, el de la comarca, tingui més pes específic i la gent estigui més a gust entre nosaltres. Bé, jo abans de res voldria agrair la possibilitat que ens ha ofert la Unió Esportiva d'Olot de signar aquest conveni. Penso que principalment que és una cosa que té una rellevància molt especial per a Càritas perquè pot crear un precedent. És a dir, en aquests moments on les dificultats cada dia són més grans i on un interrogat de futur se'ns presenta cada vegada més gros perquè la incertesa ens té una mica paralitzats, però que això demostra la sensibilitat que en aquests moments està irradiant en tota la societat civil, i molt particularment amb entitats com la Unió Esportiva Olot, que la seva finalitat és l'esport, però que gratant una mica, no massa, sorgeix aquest sentit de la solidaritat, aquest sentit del compromís social. Per tant, no només és una entitat esportiva, sinó que, a més de fer esport, també té una incidència social important en el món de l'esport, en l'educació dels joves, però també en el pensar que hi ha altra gent que s'ho està passant molt malament en aquests moments. Per tant, volia agrair moltíssim en nom de Càritas aquesta possibilitat que ens ha brindat i que quedi també molt clar que la iniciativa ha sortit de la Unió Esportiva Olot i que nosaltres ens hi hem agafat de seguida. Per tant, penso que això cal ressaltar-ho, no només pel que representa aquest conveni i aquesta col·laboració amb la Unió Esportiva Olot, sinó perquè això ajuda a sensibilitzar a tota la gent. O sigui, gent que potser és amant del futbol o de l'esport, però també gent que no ho és, el sol fet que es creen aquestes complicitats fa que la gent se sensibilitzi d'una manera molt especial, que en aquests moments és la base perquè les entitats socials com nosaltres, però com totes, sense la complicitat, sense el compromís, sense l'ajuda de la societat civil, poca cosa podríem fer. Des del punt de vista de l'Olot no hi ha res a agrair perquè ho fem amb molta il·lusió i moltes ganes. Sí, però hi ha molta gent que podria fer coses i no en fa, i jo el que vull restar és això, que el compromís o que aquesta iniciativa ha sortit de la Unió Esportiva Olot, no ha sigut que Càritas hagi anat a apretar o a demanar que ajuda. Ha sigut una cosa que ha sortit espontàniament d'ells i que això no només us honora, sinó que és un exponent més clar de la realitat social que vivim i, per tant, del compromís que la gent entén davant aquestes situacions. Moltes gràcies en nom de les persones de la Unió Esportiva Olot, moltes gràcies. Però potser és important remarcar que no és un conveni, no es queda només amb el nom de la samarreta, amb el nom de Càritas en la part de darrere de la samarreta, sinó que farem accions concretes. Ens hem compromès a participar i ajudar en les campanyes de Nadal i en les campanyes de Corpus de Càritas i donar rellevància a través del club amb serveis concrets que té Càritas que la gent no coneix, i en uns serveis d'inserció social a nivell laboral que ens comprometem a comunicar i a donar-la a conèixer amb les empreses que col·laboren amb nosaltres. Jo conec empreses que en són usuaris i és un servei magnífic, moltes vegades ho hem comentat, no?
Tenim el que se'n diu empreses amb cor, que són totes aquelles empreses en les que tenim convenis de col·laboració, sigui que ens ajuden per inserció laboral, sigui per patrocini de programes, sigui per ajudes econòmiques. Bé, penso que a partir d'avui haurem d'obrir una nova finestreta que hem de dir clubs amb cor. La Unió Esportiva Olot és un dels primers clubs amb cor de Càritas. Bé, nosaltres sempre busquem, estem molt contents de tenir patrocinadors, tenim un patrocinador molt important a davant, que és Sant Aniol, fa anys que està amb nosaltres i nosaltres estem extremadament agraïts, i en la part de sobre del número normalment portem un patrocinador. Aquesta vegada hem aconseguit contractar un patrocinador per aquesta temporada, però amb un contracte molt especial, i jo diria que té molt a veure amb el que hem de dir avui. Hi ha una empresa que ha contractat la samarreta de l'Olot, però que vol ser un patrocinador amagat, un patrocinador invisible, o sigui que l'Olot tindrà els ingressos de patrocini de la part de darrere de la camiseta, i aquest patrocinador específicament avui ha demanat que no diguéssim el seu nom. En un altre moment s'informarà, però la camiseta quedarà exclusivament amb el nom de Càritas, i aquesta gent ho fan per donar més rellevància en el conveni de Càritas i per donar més rellevància en el nom de Càritas quan passegem la samarreta per als camps en els que anirem a jugar. Estem molt agraïts, des d'aquí públicament les persones de la Unió Esportiva Olot donem les gràcies a aquesta empresa i d'una forma concreta, clara i amb la forma que ells diguin ho comunicarem en les properes setmanes. També hi ha un altre tema, i és que nosaltres ens hem compromès a fer una quota d'afiliació a Càritas, que hauria de ser una quota que tingués a veure amb alguna acció que féssim nosaltres. Per tant, hem estat parlant i a nosaltres ens faria molta il·lusió que aquesta quota fos l'import d'un partit que juguéssim a l'estadi de la Unió Esportiva Olot, en l'estadi municipal d'Olot, contra un equip de més rellevància que nosaltres, és a dir, un equip que jugui a categories superiors. I des d'aquí llancem l'idea i ens encantaria properament poder contactar amb un club que tingués la gentilesa de venir a jugar contra un equip de tercera divisió i que l'import d'aquest partit es dediqués exclusivament a Càritas i a l'entitat benèfica que ells decideixin. És una idea més que hi ha sobre la taula, que nosaltres ens comprometem a treballar-la, però en aquest cas necessitarem col·laboració d'una altra entitat per poder-la tirar endavant. Home, estem parlant... A nosaltres ens faria gràcia... O sigui, la gràcia és que vingui un equip professional, és a dir, gent que són professionals del futbol, que tinguin suficient humilitat com per venir a fer un partit absolutament benèfic, amb un preu d'entrada que no sigui de futbol professional, que sigui un preu mig entre futbol professional i futbol de tercera divisió, i que siguin conscients de que és un partit que es té que jugar en aquest camp, que jugaria amb l'aforo normal d'aquest camp, no hem d'incrementar el número de persones que vinguin ni res, i és un acte humil per donar recursos i per donar rellevància a dues entitats benèfiques. Escolta, quin t'agradaria, Ramon, que vingués? Home, aquells que també porten a darrere també porten un anagrama. Porten una portada. Porten. Home, estaria molt bé que... A veure, hi ha coses, nosaltres no podem pretendre coses que són molt i molt difícils, que són impossibles, però jo crec que en la vida tot és possible. Fa falta que hi hagi voluntat i que la gent vegi les coses tal com són, com una cosa senzilla, que és un partit de futbol que es fa per recaudar fons per una gent que el necessita, i que, a part de l'activitat professional, l'activitat programada, l'activitat que està planificada des de fa dies, pot caure a dins, al mig s'hi pot posar un acte simpàtic, un acte benèfic i un acte del qual no se n'aprofitarà ningú més que gent que ho necessita. Per tant, sí, home, l'equip emblemàtic a nivell mundial, a nivell de l'estat espanyol i a nivell de Catalunya és el Barça, però estem oberts a que qualsevol equip que vulgui col·laborar amb nosaltres el rebrem amb els braços oberts. Sí, aquesta és una idea que va sorgir a través de Càritas i que ens va agradar molt. Bé, amb el campus d'estiu, amb el conveni, Càritas ens comprometem a fer una o més xerrades
sobre temes de convivència, d'integració i de solidaritat entre els nanos que van en aquests campus, amb persones que estan visquent o que són especialistes en aquests temes. Jo penso que això és un complement que enriqueix el conveni, perquè precisament és allà on podem sembrar tot l'ideari, no de Càritas, sinó de tota la gent que treballa en aquest món de la convivència, de la solidaritat i del treball social del dia a dia. El pilar formatiu i educatiu nostre, al costat de Càritas, es reforça molt. I aquesta acció, que dintre d'un campus de futbol Càritas tingui l'oportunitat de parlar amb nanos molt jovenets i amb els seus monitors, doncs ens sembla magnífic. Tinguent en compte que ara ja és una cosa ben normal, que sobretot el futbol base dels equips és un lloc ideal per crear convivència, és a dir, d'integració, perquè també amb això hi entren nois o nanos d'altres cultures i d'altres ètnies, i em sembla que l'esport, un dels elements molt positius que pot portar en aquest camp precisament és el d'ajudar a la integració i a la convivència entre diferents cultures. Sí, nosaltres ens comprometem a promocionar, ens comprometem a fer accions, ens comprometem a actuar, però necessitarem l'ajuda de tot el col·lectiu de la Unió Esportiva Olot, siguin jugadors del primer equip, siguin jugadors del futbol base, siguin monitors i tècnics, i evidentment ens agradaria que als socis els hi agradi aquesta iniciativa. Fins ara els socis ens han donat suport en tot el que hem anat fent, i els aficionats. O sigui que, esclar, això s'hauria de... Pretenim que sigui una mica de taca d'oli, que s'extingui, i com més gruixuda sigui, millor. Voldria remarcar dues coses. Una, que el conveni, com es veu, va molt més enllà de portar només l'anagrama de Càritas a la camiseta. A darrere d'això, que això és la cosa que es pot visualitzar més i que realment serà un focus d'atenció, aquest conveni comporta tot un altre complement d'acció social molt important, a nivell de pràctica del dia a dia més important. Jo entenc que veure, vaja, jo, si ho he de dir, m'ha emocionat veure l'anagrama de Càritas a la camiseta d'això, vull dir. Però que això, que és l'aparador, que és el foco, no es queda aquí. Penso que el valor real del conveni està amb molta més profunditat que això. Allò és l'imatge i la profunditat està en això. Només voldria afegir una cosa, que és que en nom de la gent aquesta que no té gaires oportunitats de dir coses, dels usuaris de Càritas, m'agradaria que quedés molt clar que ni els immigrants, ni els que pateixen exclusió social, ni els que estan amb la marginació no són col·lectius, no és un número, no és una estadística. Són gent, homes i dones, amb noms i cognoms, en els quals Càritas, i no només Càritas, sinó totes les entitats que treballem en aquest món, el que fem és intentar ajudar-los a recuperar la seva dignitat de persones. I aquesta és la finalitat de Càritas, i aquest és un puntal que ens dona recolzament molt fort, convenis com els de la Unió Esportiva Olot. De les ribes del Fluvià, de la vall i dels vessants, n'ha sortit una pedrera amb la força dels volcans. Nostre club és lluitador i sortim a tots els camps, faci fred, faci calor.